Passats uns dies de la notícia de la nova Facultat de Medicina de la Universitat de Vic i de les reaccions pel model adoptat, el president de la Fundació d'Estudis Superiors en Ciències de la Salut, titular de la nova Facultat de Medicina, Josep Arimany, assegura que el projecte il·lusiona els vigatans i osonencs. També diu que amb el temps tothom en veurà els avantatges i sobre les acusacions de falta de transparència en les negociacions afirma que s'havia de fer amb discreció. Anar a camp contrari com és a Madrid, tothom pot entendre que és difícil que un Consell de Política Territorial Universitari t'aprovi aquest projecte per Catalunya, i més una facultat de Medicina. Aquí hi ha molts lobbies, el lobby mèdic a Madrid i molt el lobby dels degans de les facultats de Medicina d'Espanya que estan en contra. Per tant, tothom entendrà, entre línies, que s'ha de tenir molta discreció. Tècnicament és impecable. Aquest procés del grau de Medicina, en aquests anys l'hem construït molt bé, però ha construït molta gent. I hem buscat moltes complicitats. No ens oblidem que el 2014 signem el conveni de federació amb la Fundació Universitària Bages de Manresa. Sobre el model adoptat a preu d'universitat privada amb una matrícula que no baixarà de 12.000 euros, Arimany diu que no és el volgut, però que des de l'inici del procés, ara fa 5 anys, ja sabien que aquest era un requisit indispensable per no tenir en contra les altres universitats catalanes. Arimany insisteix que ningú amb un bon expedient acadèmic es quedarà sense poder cursar els estudis per dificultats econòmiques. Escolti, si a mi em diu que no hi ha cap problema amb el contracte programa, que més voldria de que estigués com un altre grau de la Universitat de Vic, depenent de la Fundació Universitària Balmes. Nosaltres el que volem és que ajustar al màxim que els alumnes no tinguin dels pares, sobretot, no tinguin de pagar aquest cost econòmic, perquè és una matrícula que jo trobo que és cara, que té un cost important, però també busquem que hi hagi un percentatge d'alumnes que estiguin becats i, a més, un sistema innovador de finançament. Hi ha una entitat financera que farà un sistema de finançament que l'alumne li pot finançar tota la carrera i després es pot pagar al cap d'uns anys. Arimany va avançar que en aquests moments ja hi ha 300 peticions per entrar al grau, que tindrà 80 places.